Hi ha qui se'l menja amb bastonets i llavors hi ha qui només ho intenta. El que és claríssim és que el sushi és un dels plats estrella del Japó. I últimament s'ha posat super de moda. Però ara us quedareu flipant, perquè l'origen d'aquest menjar no el trobem al Japó, sinó en un país veí. A la Xina del segle IV després de Crist, o sigui, fa molts i molts anys. Com que no hi havia neveres, els xinesos guardaven el peix durant molt de temps en sal i arròs cuit, perquè no es fes malbé. Uns segles més tard, els japonesos van convertir aquest mètode de conservació en un plat, menjant-se el peix quan encara era mig cru i l'arròs no havia perdut el gust. Ara ja ho sabeu, quan torneu a menjar sushi, podreu explicar d'on ve aquest plat tan brutal.